Benvinguda, benvingut. Aquesta meditació és una invitació a deixar de sostenir-ho tot amb tanta força, a descansar, encara que siguin uns minuts, d'aquesta necessitat de controlar cada pas, cada resposta, cada resultat. No per rendir-te, no per deixar d'implicar-te en la vida, sinó per recordar que hi ha moments en què el més important no és saber exactament cap on vas, sinó tornar a sentir-te connectada amb tu mentre camines. Avui no intentarem arribar enlloc, només tornar a respirar, tornar al cos i deixar que alguna cosa dins teu es relaxi una mica. Busca una postura còmoda. No cal una postura perfecta, només una postura que el teu cos pugui sostenir amb una mica més de suavitat. I quan vulguis, deixa que els ulls es tanquin lentament. Començarem simplement observant la respiració, sense canviar-la, sense fer-ho bé, només observant com l'aire entra i com l'aire surt. Potser notes que el teu cap continua actiu. Pensaments, pendents, soroll intern. I està bé, no has de buidar la ment. Només cal que no hagis de seguir cada pensament que apareix. Ara fes una inhalació lenta pel nas, molt suau. I deixa anar l'aire lentament, com si el cos comencés a afluixar una mica el pes que porta. Una altra vegada, inhala lentament i exhala, deixant espai. I mentre respires, pregunta't suaument: què estic intentant controlar ara mateix? Potser és una situació, una decisió, una emoció, una resposta que encara no arriba. Potser és la necessitat que alguna cosa surti exactament com havies imaginat.
No cal que ho canviïs. Només observa-ho amb honestedat, amb suavitat. Ara porta l'atenció al cos i observa on es manifesta aquesta necessitat de controlar. Potser a la mandíbula, al pit, a l'estómac, a les espatlles. No intentis relaxar-ho de cop. Només acompanya aquesta part de tu. És com si li diguessis: et veig, entenc que estàs cansada. I ara imagina que camines per un camí envoltat d'una boira suau. No pots veure tot el recorregut, només el següent pas. I encara així, el terra continua sota els teus peus. No necessites veure-ho tot ara mateix. No necessites tenir totes les respostes. Només aquest instant. Només aquesta respiració. Inhala lentament i en exhalar imagina que deixes anar una mica de tensió. Només una mica. No cal fer-ho perfecte. Potser hi ha una part de tu que té por si deixa de controlar. I és normal. Moltes vegades el control ha estat una manera d'intentar protegir-te. Així que no lluitarem contra aquesta part. No l'obligarem a desaparèixer. Només li oferirem una mica més d'aire. I ara imagina un riu. Un riu que no força el seu recorregut. No necessites saber cada corba abans d'arribar-hi. Simplement flueix.
s'adapta, continua. I mentre respires, deixa que aquesta imatge entri dins teu. Potser tu també pots començar a moure't així, amb una mica menys de rigidesa, amb una mica més de confiança. No perquè la vida sigui sempre fàcil, sinó perquè no has de sostenir-ho tot sola. Ara posa't una mà al pit o allà on el cos et demani. Nota el contacte, la calidesa, la presència. I en silenci, mentalment, repeteix: puc confiar una mica més en la vida. No necessito tenir-ho tot controlat ara. No necessito tenir-ho tot resolt ara mateix. Puc respirar i continuar pas a pas. Queda't uns instants aquí, respirant, sense presses, sense haver d'arribar enlloc. I abans d'acabar, recorda això. No hi ha res malament en tu per sentir por, dubtes o necessitat de control. Ets humana i alhora, dins teu, també existeix la capacitat de deixar espai, d'adaptar-te, de tornar a fluir. Comença ara a notar de nou el cos. El contacte amb la superfície. Els sons al teu voltant. I molt a poc, fes una inhalació una mica més profunda.
I deixa anar l'aire lentament. Quan et sentis preparada, preparat, pots començar a moure suaument els dits, les espatlles i obrir lentament els ulls. Gràcies per regalar-te aquest espai i recorda, no necessites veure tot el camí per poder continuar caminant.